I aquest 28 de juny dèiem que el lema nostre era l'orgull de voler-nos lliures, i quan diem l'orgull de voler-nos lliures també volem dir poder viure vides sense por, i això vol dir no només vides lliures de violència LGTBI-fòbica, en un context incert en aquest sentit, sinó també vides dignes, amb unes condicions i uns drets garantits, i entenem que per això ens cal fer propostes que ens acostin a un horitzó més feminista, un horitzó socialista, que ens permetin garantir la salut, l'habitatge, el treball i no només també la lluita contra la LGTBI-fòbia. I per això també hem convocat a l'Àngel, que és membre de la Crida LGTBI, a l'Eugeni, que és de l'Observatori contra la LGTBI-fòbia, i a la Baixa, que és diputada de la CUP, perquè ens parlin de com també construïm aquestes comunitats de lluita i aquestes comunitats organitzades que ens permetin garantir aquests drets, ja que entenem que no són qüestions que ens vindran tampoc regalades, i justament també tenim una història de lluites i de resistència que ens han portat fins aquí. Aleshores, una mica el primer que els demanàvem és que ens poguessin fer una mica també de com veieu vosaltres i com llegiu vosaltres ara mateix l'estat de la LGTBI-fòbia en el nostre context, com està afectant aquesta situació també de crisi, com està afectant aquesta situació d'ascens de l'extrema dreta, i en quina posició ens deixa tot això després per poder plantejar també quina resposta o què necessitem construir per donar-hi resposta. I si vols començar, Eugeni, tu amb aquesta pregunta. Doncs primer de tot, moltes gràcies per estar aquí, entre companyes, amigues, un plaer, la veritat, i perquè són poques les vegades que tenim l'oportunitat de poder parlar, debatre. Crec que amb això us agraeixo, perquè crec que és fonamental que puguem explicar-nos i fer-lo, i més en unes dates com aquestes, que tenim una mica més d'altaveu. Jo, a part de l'Observatori, també soc del Front de Berenguer de Catalunya. S'ho dic perquè al llarg de la intervenció n'hi haurà moments, i també soc a l'Eugeni, persona de l'Hospitalet, que hi ha vegades que l'anàlisi és diferent. Però com a observatori, en el que dius de la LGTBI-fòbia, just aquest matí hem presentat l'informe que fem anual del 2021. Clar, el 2021 és un any que és el segon any de la pandèmia. En el primer any de la pandèmia, en el 2020, va haver-hi, a mi em va sorprendre moltíssim que no es podien reunir, estàvem a casa, vaig parlar amb la gent de l'Observatori, que portem un registre, el 17 de maig, que no sabien què fer, i vaig ser conscients que hi havia en aquell moment, el 17 de maig del 2020, havia més incidències que al mateix període del 2019. Per què he dit això? Ho dic perquè era una dada sorprenent, o sigui, no podien sortir de casa. Els anàlisis que havíem fet anteriorment dels contextos on es dona més la LGTBI-fòbia des del punt de vista de l'Observatori, en els mètodes que tenim i amb els indicadors, resultava que es desplaçava dels voltants de l'oci o del carrer quan passegem on anem de la mà al barri, a la terrassa, al balcó o inclús a l'ascensor. Tenien moltes incidències, més incidències que en el 2019. Per què dic això? Perquè jo crec que la violència que patim les dones i les persones LGTBI és estructural. Per tant, poden canviar els contextos, poden canviar els àmbits, però si no hi ha un canvi total, hi ha un replantejament de la societat en la que visquem, difícilment s'aconseguirà. Però com a feina de l'Observatori, que la nostra feina és amb els indicadors que tenim, anem recollint les diferents incidències. Per què diem incidències? Diem incidències perquè no som un organisme oficial, som una ONG, no és un itinerari oficial. La gent quan denuncia a l'Observatori, la denúncia no té efectes a nivells legals, però sí que ho registrem i amb tot l'impacte que pot tenir. Doncs ja en el 2019 senyalaven aquest aspecte, però també, ho has dit ja l'altre dia, l'extrema dreta sempre ha estat a Catalunya i a l'estat espanyol. Per exemple, a Catalunya sempre poso l'exemple, la van viure el govern de Catalunya. Teníem un partit que els més joves, no sé si us recordareu, que és Unió Democràtica de Catalunya,
que deia que eren malalts, i van conviure amb el Duran i Lleida durant anys, amb el govern, amb el Parlament, dient que eren malalts. Per això també vam assistir, jo principalment, que vaig estar, quan van assassinar a la Sònia, no vaig estar en el moment, sinó en el procés posterior, amb els nazis que la van assassinar, havia una ultradreta bastant arraigada. Sempre ha estat, però estan en les clavegueres, més o menys. Jo crec que ara han sortit de l'armari, ha hagut una sortida de l'armari de les clavegueres i l'extrema dreta, soc feixista i què? I això ha creat un empoderament, crec jo, a molts joves que senten que poden sortir legitimats a atacar a les persones diferents, perquè són racialitzades, perquè són discapacitades, perquè són les dues coses, perquè són lesbianes, perquè són no binàries. I això és un tema preocupant. I per posar un exemple, l'alcalde de Madrid, què deia? Doncs no posaré les banderes a l'Ajuntament de Madrid perquè no és una preocupació dels madrilenys. Més enllà del que puguem pensar del Pride, són 2 milions de persones que aniran a Madrid. La veritat, si la teva no és la preocupació dels madrilenys, això legitima que pugui haver un noi o una noia, un noi principalment, perquè el 95% dels agressors són nois, que quan vegi una bandera LGTBI actuï. Per tant, preocupació per l'home de l'extrema dreta. També no podem deixar de veure la inacció dels poders públics. Ja sé que és una cantadera que diem des de fa molt temps, sobretot l'Observatori, també la Crida, també molts col·lectius, van fer una llei que ens va costar moltíssim, l'11-2014, això ja parlarem, que hem fet una modificació que la veritat és de les coses més importants i de les que estic massa agraït, que la CUP ja ha tingut la valentia de presentar, que ha estat molt complicat, però l'hem aconseguit, i ha hagut una inacció total. O sigui, l'extrema dreta té polítiques homòfobes, lesbofòbiques, transfòbiques, no s'apenedeix, però per part dels poders públics a Catalunya jo crec que no hi ha ni els recursos i sobretot la prevenció de com a societat ens podem permetre que a Catalunya el patró siguin els joves, aquests joves, que hi ha joves que lluiten, està clar que no tots els joves tenen aquesta mirada, però jo crec que calen campanyes de prevenció, cal convèncer des de la pedagogia amb aquests joves que l'odi no pot ser mai una resposta a una situació com la que estem, que també és cert que hi ha una precarietat molt gran, que la precarietat sempre va unida a vulneració dels més febles. Per tant, jo crec que aquest és el context, i amb aquest context, aquest matí hem fet les del 2021, que era un 50% d'augment respecte al 2020, i a dia d'avui tenim 117 o 118, perquè mentre veníem han comunicat un altre, a Deltebre, a Terres de l'Ebre, són moltíssimes incidències i la resposta, més enllà dels deures que fem les entitats, per exemple l'Observatori, més de científica, dic en el sentit acadèmica d'assenyalar el que hi ha, cal també una exigència, i a més que estem aquí dins d'una organització política, el govern, els poders polítics han de fer els deures, i els deures s'han de traduir en voluntat política, i la voluntat política en recursos humans, en recursos econòmics, i s'ha de revertir, perquè és la seva obligació revertir aquest augment de les violències vers les persones LGTBI i també vers les dones. Sí, molt bé. Sempre amb aquestes coses. Bé, primer de tot, des de la Crida LGBTI, agrair-vos a la CUP la invitació i també perquè sempre hi és la CUP, i això ho hem de dir també, perquè, per exemple, dissabte passat, que vam fer la manifestació per l'alliberament sexual i de gènere de Barcelona, que fem sempre cada any un manifest on s'adhereixen entitats, hi ha hagut altres partits, per exemple, que s'han adherit a aquest manifest, després no els hem vist. Hi ha hagut partits que tenen responsabilitats de govern que s'han adherit a aquest manifest amb polítiques molt concretes i estem esperant que posin data per aplicar aquestes polítiques. En aquest sentit, el compromís de la CUP i de l'esquerra independentista hi ha estat, i per això agrair-vos.
Dit això, petita presentació, la Crida LGBTI, per qui no ho sàpiga, som l'organització per l'alliberament sexual i de gènere de l'esquerra independentista. Per tant, fem aquesta lluita LGBTI des d'una perspectiva de classe, feminista i en el marc nacional dels Països Catalans. I feta aquesta falca, us dic, com ha dit abans l'Adri, que demà fem un acte polític central pel 28 de juny i per cert, allà tenim merchan i més informació si després voleu. Dit això, l'estat de l'LGBTI-fòbia. Si parlem de l'LGBTI-fòbia, primer hem de definir què és, i en aquest sentit hem de distingir les agressions físiques, que són més visibles i que són una forma de violència més directa, d'altres tipus de LGBTI-fòbia. Vull dir, l'LGBTI-fòbia no és tot això, vull dir, són més coses. I hem de parlar d'una LGBTI-fòbia molt vinculada als recursos de les persones, molt vinculada a una qüestió de classe. Per exemple, l'LGBTI-fòbia en l'àmbit de l'habitatge. És a dir, tu vas a llogar un pis i et diuen no, aquí maricones no, vull dir, vés a buscar un altre lloc. Evidentment, qui té pasta ja té la casa dels papis, per tant, no és només una qüestió de LGBTI-fòbia, sinó que és una qüestió molt vinculada a la classe. I si no és en el moment de llogar, és en el moment que se n'assabenta el veí i t'assetja, pel fet de ser bollera, marica, trans, el que sigui. També parlem de LGBTI-fòbia a la feina, per exemple, i això també és molt important. Hi ha directament moltes persones que no passen el filtre de selecció o que després pateixen assetjament a la feina pel fet de ser LGBTI. Per tant, LGBTI-fòbia són moltes més coses que agressions físiques concretes i puntuals. Dit això, si parlem d'agressions, hem de distingir també entre totes les agressions que patim i les incidències registrades, i això l'Eugeni segurament ho pot explicar molt millor, que fan aquesta feina des de l'Observatori de recollir aquestes denúncies o aquestes incidències, però no són totes les que es produeixen. I això també és molt important perquè, per exemple, l'Observatori, que fa la seva feina molt ben feta, fan el que han de fer, però després com reinterpretem aquestes dades des de part del moviment, des de certes esquerres i des de certs mitjans de comunicació. I si al final ens quedem amb un titular que surt en un mitjà de comunicació que és les agressions han augmentat un no sé quants %, contextualitzem aquestes dates. És cert que hi ha hagut un augment de l'LGBTI-fòbia, és cert que hi ha hagut un augment de les agressions, segurament, però hem de contextualitzar molt bé per què es produeix això. Hi ha una part, que és veritat que ha crescut, segurament per aquest desacomplexament dels discursos d'odi, dels discursos de l'extrema dreta. Això és una cosa generalitzada a la societat, i no només això, sinó que la funció de l'extrema dreta en aquest moment a l'estat espanyol no és tant formar part formalment dels governs i passar a governar, sinó determinar el discurs públic, influir en el tauler polític i escorrer-lo cap a la dreta. I tenim casos com el del PSOE, que no ha estat mai el nostre amic, però que en teoria és un partit progressista i que hem vist com ha anat incorporant discursos transexcloents, bàsicament per aquesta influència mediàtica de l'extrema dreta. I un segon element que ens permet contextualitzar per què hi ha més incidències registrades, no tant més agressions reals, i és que hi ha probablement més conscienciació, més gent que veu, ostres, això que m'està passant, i això potser abans no succeïa en aquests termes, doncs és problemàtic, ho polititzo i ho denuncio. Si no contextualitzem tot això bé, el problema és que generem un alarmisme i una por en el col·lectiu LGBTI que no ens fa cap favor. I això ens fa retrocedir en drets, que ens fa retrocedir en visibilitat, que ens fa retrocedir en conquestes. I un cas molt clar, vull dir que fins fa ben poc no passava, ara tenim Twitter, tenim xarxes socials, qualsevol coseta que ens passi ens queixem a Twitter. No vull deslegitimar les denúncies públiques, però si denunciem cada cop que em criden maricón pel carrer a Twitter, i els meus amics a Twitter són qui són, són tot mariques, bolleres, trans, doncs em genera una situació d'alarmisme i de, ostres, què està passant en la meva bombolla, que em genera molts problemes, i per tant hem de contextualitzar molt bé aquesta violència. No vol dir que n'hi hagi més, vol dir que segurament es visibilitza més. Sí, també, primer de tot, agrair l'organització de l'acte d'avui, perquè realment sí que és veritat que en aquestes dates hi ha certa finestra informativa que fa que els nostres problemes com a comunitats sexogènere-efectivament dissidents estiguin més mediatitzades, però són qüestions que vivim tot l'any pel que fa a aquesta pregunta que ens feia l'Adriana sobre l'estat de la LGTBI-fòbia.
A mi sí que m'agradaria, també la línia de l'Àngel, no? I l'Eugeni també ha fet una mica esment, diferenciar entre la dimensió social i la dimensió estructural o institucional de la LGTBI-fòbia, perquè sí que és veritat que des del Parlament, que tenim des de fa uns mesos un grup de treball específicament per escoltar entitats, col·lectius, etc., per tractar el tema de la LGTBI-fòbia, el que estem veient després d'escoltar a totes aquestes més de 30 entitats ja és que s'ha de diferenciar molt bé en aquestes dues coses. Primer perquè a nivell social sí que veiem, com bé explicava l'Eugeni al principi, un augment de les incidències, però també, com deia l'Àngel, s'han de contextualitzar i no se sap específicament si hi ha més casos o es denuncien més casos. Això també és una diferència important, perquè un dels problemes més grans que hi ha és la infradenúncia i el que ens donen les dades o el que ens deixen veure les dades recollides és precisament que són els homes blancs, cis i gais els que més denuncien. Per tant, no sabem si són qui pateixen més agressions o qui dintre d'aquesta corporalitat o d'aquesta identitat dintre de les dissidències són les persones que més s'atreveixen també a posar aquestes denúncies per les lectures i conseqüències o no conseqüències socials que això té. Per tant, en la LGTBI-fòbia social jo sí que faig la lectura que està clarament masculinitzada i blanca el perfil de denúncia de les agressions. El que veiem és que també hi ha una infradenúncia i quan desglossem les dades ho veiem clarament en els casos de lesbofòbia i bifòbia i en els casos de transfòbia sí que veiem que sobretot, i ara ho comentàvem abans de començar, hi ha una qüestió de dimensió d'on es donen aquestes incidències. La transfòbia s'està denunciant més a xarxes socials, s'està acusant més aquests casos d'agressions a xarxes, també per una qüestió de les implicacions, com dèiem, que té les conseqüències de denunciar o de fer públic una incidència pel teu voltant. Sí que també m'agradaria fer èmfasi en quins són els criteris que determinen aquesta etiqueta en quant al ventall d'opcions que hi ha a l'hora de desglossar aquestes agressions LGTBI-fòbiques, perquè sabem molt bé que les agressions són multifactorials. Per tant, com es determina que una agressió és trànsfoba abans que racista o abans que capacitista, o sigui, totes aquestes interseccions que té una agressió concreta, perquè les persones no som únicament una cosa i per tant aquestes agressions es donen per com som llegides pel nostre voltant, quins són els criteris que determinen que una agressió ha sigut més racista o més homòfoba en un cas concret. Això és molt important. En el cas dels discursos d'odi coincideixo plenament amb vosaltres, és a dir, el discurs d'odi de l'extrema dreta, de la dreta i social en general, perquè quan parlem de LGTBI-fòbia el discurs d'odi no té, diguem-ne, color polític i aquí es veu molt clarament. La impunitat amb la que es divulguen aquest tipus de discursos als mitjans de comunicació, al carrer, etc., i fa que les agressions al final siguin més desacomplexades. Per tant, contribueix a aquest augment de discursos d'odi i discriminadors en què aquestes agressions es donin d'una forma més oberta, però també té una reacció més contundent a l'hora de denunciar. Per tant, aquest desacomplexament es dona en les dues bandes, tant per fer les agressions com per denunciar-les. I per l'altra banda, la LGTBI-fòbia com a element estructural des de la vessant institucional, és a dir, no podem oblidar que una de les causants d'aquesta estructuralitat de la LGTBI-fòbia ve precisament per com es llegeix la dissidència sexogeneroafectiva a dintre de les institucions, les treballadores públiques, els currículums escolars, etc. El fet de tipificar la dissidència sexogeneroafectiva com una opció, com una mera diversitat, com una alternativa a la heterosexualitat i no com una opció política de resistència a un règim heterosexual, fa que es
concebi com a anomalia simplement l'exercici de la dissidència com a posicionament polític. També veiem afectacions a la salut, per exemple, pel que fa als drets sexuals i reproductius. Quantes dones lesbianes i bisexuals, quan anem a la consulta ginecològica, aquesta heteronorma que tenen els serveis d'atenció mèdica, doncs invisibilitzen la teva quotidianitat i això condiciona també els tractaments que pots rebre com a opció o no, i al final causa que moltes dones lesbianes i bisexuals no acudeixin a consulta ginecològica, per centrar-me en un exemple molt concret, precisament per evitar aquest tipus de tractament a l'hora de rebre tractaments de salut. També pel que fa a l'educació, com deia, es redueix aquesta visibilitat de la dissidència sexogeneroafectiva en tallers puntuals, en dies concrets que es van a les aules a parlar, però no està incorporat a dintre del currículum escolar com a opció sexogeneroafectiva. O les treballadores socials, pel que fa al tractament de persones sexogenerodissidents que venen d'altres llocs del món, com són tractades dintre dels serveis socials i com es concep la resistència o la dissidència al règim heterosexual a dintre d'aquesta atenció social. I sobre l'habitatge, com bé ha indicat l'Àngel, quantes persones trans no poden accedir a l'habitatge per aquesta presumpció i aquest lligam que existeix entre les persones trans i el treball sexual. Quantes persones no poden accedir a un lloguer perquè es pressuposa que en aquell habitatge aquelles persones trans es dedicaran al treball sexual. Per tant, la LGTBI-fòbia té moltes cares, com hem vist, i sí que estic molt d'acord en que cal contextualitzar-la i diferenciar molt bé entre la relació personal, la relació social i l'estructuralitat i l'exercici de la LGTBI-fòbia per part de les institucions. Aleshores, havent posat una mica aquest panorama, el següent que us volíem posar sobre la taula era quines propostes posem, quines propostes plantegem per plantar cara a això i des de quines aliances i des de quins espais podem construir aquestes propostes. Des d'aquesta mirada àmplia del que implica la LGTBI-fòbia, més enllà de les agressions al carrer, que moltes vegades és l'únic imaginari que la gent té al cap, doncs quines propostes posem sobre la taula en matèria d'habitatge, en matèria de treball, en matèria de salut, però en termes generals, què necessitem per canviar aquesta situació? És una pregunta àmplia, però estic segura que sabreu respondre. I si voleu, ara comencem amb l'Àngel i fem... D'acord. Aviam, primer de tot, vull dir, el que necessitem, evidentment que necessitem polítiques concretes i d'això en parlaré, però el que necessitem és guanyar, el que necessitem és l'hegemonia social, vull dir que sembla com una paraula molt grossa, molt abstracta també, i hem de concretar què vol dir això, no? Però clar, és que de vegades sembla que ens quedem com en coses molt individuals, molt concretes, molt del moment, no? I sí que volia vehicular aquest punt a partir de dues crítiques que se'ns fan des de certs sectors suposadament d'esquerres, no? Un són aquests que ens diuen, i és un discurs que nosaltres tenim molt clar, evidentment, capitalisme i patriarcat van de la mà, és una estructura que hem d'enderrocar, i per tant, doncs, guanyar vol dir assumir el poder polític com a classe treballadora, que no vol dir simplement guanyar unes eleccions, sinó que ja en sabem aquesta cantarella aquí en aquest espai. No només hem de fer això, sinó que una crítica que suposades esquerres fan, diuen, bueno, com que fins que no s'acabi el capitalisme no acabarem amb la discriminació que patiu el col·lectiu LGBTI, doncs ens feu nosa, vull dir, la vostra política el que fa és dividir, el que ens hem de centrar és fer la revolució i després ja veremos. I ens acusen això de reformistes, de dividir la lluita de la classe treballadora, etc. Davant d'això, nosaltres tenim una idea molt clara, i és, d'acord, sí, estem d'acord que hem de fer la revolució, però ens expliqueu de què servirà fer la revolució, perquè no ens ho estan explicant, i per tant, quan prenguem el poder polític,
quines polítiques aplicarem i com intervendrem sobre les relacions socials d'opressió que es donen a la nostra societat. Això no ens ho expliquen, no? Ens diuen ja veremos, però no interpel·len el col·lectiu LGBTI perquè ens impliquem en aquesta lluita. I la segona és com hi arribem, i és aquest mentrestant, no? I és que tenim necessitats concretes en aquest mentrestant, i no només això, és que si ens dius que la nostra lluita fa nosa, doncs no ens incorporarem en aquesta lluita, i el que ens fa més mal segurament no és tant la LGBTI-fòbia que se'n deriva, que també, no? Com que diuen que fem nosa, que això nostre és un vici burgès, que no sé què, doncs es deriva en propostes polítiques i en discursos LGBTI-fòbics per part d'aquestes suposades esquerres. No només es produeix això, sinó que vinculen precisament aquesta LGBTI-fòbia a aquest horitzó socialista que necessitem, no? I que plantegem des del nostre moviment. Per tant, aquesta seria una primera qüestió, no? Vull dir que hem d'interpel·lar a tots els sectors de la classe treballadora, a tots els sectors oprimits, i en aquest sentit hem d'aplicar aquestes propostes polítiques concretes que hem de parlar. Davant d'això hi ha una reacció identitària, per dir d'alguna manera, no? Hi ha certs col·lectius, i aquí vaig amb la segona crítica que us deia, que parlen en termes de, ens limitem a resistir, ens limitem a quedar-nos al marge, no volem guanyar, no volem assumir aquesta hegemonia que us deia abans. Assumeixen, en termes molt essencials i molt identitaris, per dir-ho d'una manera, que ja ens està bé la situació actual, que la nostra identitat semblaria que l'haguéssim decidit nosaltres i que no ens han determinat des de fora i que no volem subvertir aquestes relacions. I per tant, la proposta que fem és molt clara. Hem de gestionar, per dir-ho d'alguna manera, aquest mentrestant amb polítiques molt clares, demostrar que amb la lluita i que organitzant-nos podem avançar com a col·lectiu LGBTI, com a classe treballadora, i que això ens ha de portar a aquest horitzó revolucionari. En aquest sentit, com ho fem? I des de la Crida tenim molt clar, i ho dèiem amb el lema d'aquest any del 28 de juny, dèiem som els colors de les lluites, és al final teixir aliances entre els diversos sectors oprimits i discriminats de la societat, perquè les reivindicacions d'uns i altres al final són les mateixes, no són excloents. Vull dir, no es tracta tant d'un què hay de lo mío, sinó que mira, aquest any, i gairebé per casualitat, no vull dir que no fos buscat, però una de les reivindicacions principals ha estat en clau antiracista, bàsicament perquè ha coincidit temporalment amb la ILP regularització ja. Evidentment que nosaltres tenim un component antiracista, però ens ha sortit una aliança com molt natural. Vull dir que en aquest cas no hem anat a buscar tant els col·lectius antiracistes, sinó que hem fet, és que això és una reivindicació nostra, i la nostra reivindicació principal el 28 de juny és l'antiracisme i és aquesta ILP de regularització ja, i ha estat d'aquesta manera com els col·lectius antiracistes han vingut, s'han adherit a la manifestació, han participat activament de la nostra lluita, no tant des d'un que de lo mío, jo tinc les meves reivindicacions LGBTI, si et vols adherir t'adhereixes, sinó, creient-nos-ho, és a dir, ja ens ho creien i com d'una manera espontània, per dir-ho d'una manera, hem unit les lluites en el marc d'aquesta mobilització. Per tant, hi ha d'haver aquesta reciprocitat i hi ha d'haver aquesta solidaritat. I una última idea, que és el feminisme com a vehicle de tota la nostra lluita, i la idea d'empatia. De vegades sembla, i per això deia això de les lluites que sembla que estiguin compartimentades i que no ens puguem entendre, de vegades sembla, volia posar com a exemple aquesta idea d'empatia, de jo puc empatitzar amb la resta de sectors oprimits de la societat. De vegades sembla que des de l'LGBTI plantegem és que com que tu no vius la meva realitat no ho pots entendre. I jo crec que sí, i que així podem guanyar sectors socials molt amplis. Jo com a marica, segurament, com a home marica, no sé el que és que una dona vagi sola pel carrer de nit en determinats espais, d'acord, no ho sé, però puc empatitzar? He viscut situacions similars, comparar és molt complicat, però he viscut situacions similars a l'espai públic com a marica on he patit? Sé el que és que una persona racialitzada vagi a l'espai públic i pateixi determinades situacions de discriminació i violència? Doncs jo no ho he patit a la meva carn, però puc empatitzar i he viscut violència a l'espai públic pel fet de ser marica? Doncs segurament sí, i si sumem només aquests tres elements, tenim una majoria de la societat. Els que van amb tota seguretat a l'espai públic, per posar aquest exemple concret, són la minoria. A partir d'aquesta empatia i a partir d'aquesta unió de lluites és com podem construir. I en aquest sentit, abans deia, LGBTI-fòbia no són només les agressions, sinó que és el que patim amb tots uns altres sectors. I dèiem el sector de l'habitatge,
de la persona trans que va a llogar un pis i que quan veuen que el seu nom real no coincideix amb el nom que li han imposat al DNI doncs té problemes per llogar el pis, com el té una persona racialitzada quan va i li diuen no, aquí són espanyoles o no, és que aquest pis ja està reservat. Al final podem empatitzar, patim situacions molt similars i podem construir aquesta lluita conjunta. Està clar que el de arriba és LGTB-fòbic, però està clar. Bueno, mira, a mi m'ha agradat perquè en les intervencions que feu abans, per això deia que són tan importants aquests espais. Penseu que de les 284 incidències, només el 17% són incidències d'agressions físiques. És a dir, que la resta, a l'observatori, i ho deia aquest matí, ho deia el Cristian, és el psicòleg, hi ha persones, hi ha narratives de persones, són 284 persones que han patit i que s'han donat 184 intervencions psicosocials, que han necessitat parlar, estar amb un psicòleg, tindre assistència jurídica. Per tant, a l'observatori el que menys tracten iba a decir gracias al de arriba, no, gracias a Dios, iba a decir, la gran majoria són persones que tenen un problema amb l'habitatge, que tenen un problema a la feina, que necessiten perquè l'impacte que té a la seva vida és molt gran. Per exemple, les 4 noies ho dic per al tema que deies de la lesbofòbia, les 4 noies de Badalona que van voler denunciar-ho a través de l'observatori, ho van fer, però no volien després sortir elles a dir-lo. Amb això van tindre a la Bàrbara Ramaljo, que és de Bollos en Teoria, ho explicava, que és la seva tesis doctoral, el fantasma lesbiano, que deia que és un tema que, i ho deia l'Àngel i m'ha encantat, els homes gais immediatament en l'Instagram estoy sangrando antes d'anar al metge, de tot. Nosaltres tenim com a còdic no posar, per exemple, no hem posat la de Santa Coloma perquè no volíem posar un noi sagnat, perquè creiem que no és com s'ha de treballar. Però sí que vull deixar molt clar que d'aquestes 284, 100 i pico són habitatge, feina, els pares, l'escola, són persones que no tenen els recursos de l'administració. Per això, a l'observatori fem una feina, però clar, fem la feina que fem, i jo crec que molt exposada, però clar, hi ha altres feines, tu per exemple deies la feina que hi ha com a Esquerra Independentista, que és una feina, però que el que no podem demanar a ningú és que faci totes les feines. Nosaltres apuntem amb uns recursos que també vull que ho sapigueu. Jo ho dic perquè hi ha molta gent que es pensa que viu del xatxatxà. Jo treballo a Correus des que tinc 19 anys. 19 anys, tinc 57, he treballat tota la meva vida a Correus. Ho dic perquè la gent ve a la ventanilla de Correus i me diu, home, tu trabajas. Digo, sí, hace casi 32 anys. Ho dic perquè amb un sou i mig hem portat 284 incidències. Amb el tema de la interseccionalitat, la bona pràctica que fem en el 2021 és precisament un home que està en el gimnàs, és un home d'Equador i que és maltractat per igual perquè le consideren negro de mierda i maricón de mierda. I és el tema que jo us convido a veure l'informe, són 100 pàgines, perquè també d'aquesta forma coneixereu els indicadors que tenim, com els treballem, de quina forma, perquè a vegades es parla més des que diu els diaris que no des de les produccions que fem. Jo us convido perquè és una feina coral de moltíssima gent, sociòlogues, politòlogues, psicòlogues, activistes, en la qual tot això que deia, i m'ha agradat molt de l'Àngel perquè estic totalment d'acord. No podem anar a cop de Twitter, a cop d'imatges. Què passa? Jo poso aquest exemple perquè a part jo crec que eren 4 noies que van patir a les festes de Badalona i per elles era terrible, no té res a veure com ho traduiria un home, no? Clar, nosaltres hem de demanar a les dones lesbianes que canviïn, no, nosaltres ens hem d'adaptar i aconseguir espais amables, com vam aconseguir aquella vegada, i per suposat, facilitar-los ara, si volen l'acusació particular. Ho dic perquè quan estàs davant de portar tot això amb els recursos que tenim, no és fàcil, però estic d'acord amb que el tema que dèieu, es denuncia més. Tu quan tens un observatori, que tots els moviments tenen un observatori, els compten de Salov, tothom té. Nosaltres fem aquesta feina. Abans que hi hagués aquestes dades, jo quan estava en el FAC,
ningú es creia que ens insultaven, ningú es creia que patien agressions, aïllaments, bullings, males praxis. Per tant, jo crec que fer-lo, donar-lo a conèixer és bo. Què passa? Doncs que al otro lado no hay nadie. Tu deies al començament, signar manifestos, anar a la Comissió contra la LGTBI-fòbia, a la Comissió d'Igualtat, però després, a l'hora de la veritat, la responsabilitat del que gestiona el bé comú, que és els partits que estan al govern, doncs la seva resposta és ineficàcia total i absoluta. I tenen aquest deure. Què passa? Que es crea, per un cantó, un discurs de condemna contínua o d'actes institucionals que no s'acompanya amb polítiques clares. Què dic polítiques clares? S'han de traduir en recursos econòmics. És a dir, no és gratis treballar contra la LGTBI-fòbia. Té un cost i aquest cost no es dona. Per tant, propostes. Jo crec que la proposta, mira, jo vaig néixer a l'Hospitalet en el 65, que éramos ilegales, era pecado, era una malaltia per la OMS i acabo. De jovenet yo estaba en la extrema esquerra, estaba en las Juventudes Comunistas Revolucionarias y el primer que cuando vaig entrar leí unos libros que había y no precisamente de la LCR sino de otros partidos y éramos desviados pequeños burgueses. Os lo digo porque, a ver, también hay que contextualizar. Yo nací y milité muchos años en la Liga y en las Juventudes Comunistas Revolucionarias y partidos aliados nos consideraban enfermos pequeños burgueses al Mundoga. Y por eso quiero decir que tot el que tenim, tots els drets i llibertats que ha aconseguit el moviment LGTBI l'ha aconseguit el moviment, l'han aconseguit les activistes, en Stonewall, les dones trans, les treballadores sexuals, però a nivell polític hem de tenir molt en compte que sempre ha hagut a l'hora de la veritat, la manca de voluntat política, quan s'ha donat l'ocasió, s'ha donat que aquest corrent polític o aquest partit polític en concret ho tradueixi en fets, jo en 57 anys no l'he vist. Per tant, crec que també és important ser conscients d'aquest doble lloc que hi ha moltes vegades quan s'està al poder o quan es vol estar al poder. Bueno, a veure si ens aguanta ni que sigui. Està plovent una mica. Llavors... Està com insulto, no com agressió. Si aguanta o no, Damià, què creus que vas fer? Quin és el plan? Hombre, a mí me viene a mí que llueva encima, es bueno, ¿eh? Fa calor. Sí, pero claro. Pero el público no sé si nos vais a aguantar lloviendo ya. Si no, dèiem que potser ens podem posar sota el porxo. Sí, no? Sí, no? Ens canviem a sota el porxo. Sí, Ens canviem a sota el porxo. Sí. Yo creo que no, sí, es aguantable, ¿no? Sí. Acabem aquesta pregunta i que ens canviem? Vale, va, acabem aquesta pregunta. Molt ràpid, perquè no vull afegir gaires coses més, perquè és veritat que les propostes polítiques d'així, per una banda estan, efectivament, les propostes polítiques que es puguin fer des de les institucions, però el més important són les propostes polítiques que es fan des de les lluites del carrer, perquè com bé han explicat l'Àngel i l'Eugeni, són aquestes aliances polítiques dels moviments les que al final aconsegueixen coses. I si hi ha un exemple que volia posar molt en valor, que l'Àngel ho ha explicat molt bé, és la feina que ha fet aquest any la Crida amb aquesta organització dels actes d'aquest juny. És a dir, per mi les propostes polítiques han de passar per aliances transfeministes sí o sí, és a dir, anticapitalistes, antiracistes, anticolonials i antipatriarcals. I en el moment en el que tu fas aquesta lectura del subjecte polític de lluita com a persones afectades per aquest sistema explotador, que no necessàriament es defineixen com a dones, però sí estan afectades efectivament pel patriarcat, sí estan afectades efectivament pel racisme i pel capitalisme, doncs trobes precisament aquesta pluralitat i pluralitat de veus que no sempre has de comprendre, però sí sempre has de sumar, perquè l'objectiu és el comú. Per tant, aquest entendre que les aliances polítiques en les lluites no han de passar sempre per ser tu la persona que està al centre o perquè la teva lluita sigui la que està al centre, sinó per tenir un objectiu comú atacat des de diferents fronts, des de diferents corporalitats, des de diferents identitats, des de diferents perspectives davant d'un enemic comú, doncs és la força que té
fer aquesta aliança com a proposta política transformadora, no? I poca cosa més a afegir. Anem al porxo, ja? Som-hi. Jo aguantaria aquí. Com vulgueu. Sembla que s'està aguantant. Sembla que s'estaven. Sí, Jo aguantaria. Se va la nube. Jo aguantaria. Se va la nube. Sí, de fet, bueno, hi anàvem una mica com per anar també tancant, que ja ho heu anat dient i ho heu anat tocant, no? Però era una mica també entenent que això, com dèiem al principi, tot això no ens és regalat i que segurament venim d'una trajectòria de lluites importants, una mica com tu ho has notat també, no? Quins perills o quines posicions també davant d'aquesta lluita poden agafar, no? Acabar un estancament que no ens permeti avançar i una mica no. Això que necessitem per poder tirar endavant aquesta proposta, no? De com recollim tot aquest fil de lluites del que venim i com podem guanyar, com deia l'Àngel al final, que és l'objectiu que tenim des de totes aquestes aliances. També una mica si voleu afegir com més coses que segurament ja ho heu anat tocant una mica i no sé si... Baixa, tu vols començar ara que has parlat i... Sí, seguint en aquesta línia, és a dir, crec que l'aposta política, amb l'exemple concret de la feina que ha fet la Crida aquest any, és el camí realment, no? I sortir d'aquesta mentalitat de l'escasetat, que dic jo, no? Que fa que acabem barallant-nos per les molles i distraient-nos de l'objectiu comú, que és acabar contra un sistema que ens explota totes des de diferents vessants i des de diferents llocs, no? Entendre precisament que les lluites compartides, que no homogeneitzades, doncs són aquesta força de la unitat popular, en aquest cas és per mi cabdal a l'hora de pensar en un horitzó transformador i en un horitzó, doncs això, de lluites compartides, però que no invisibilitzi exactament les lluites que cada col·lectiu, cada identitat, cada organització doncs prioritzi, no? Perquè és molt despolititzador entrar dintre d'aquesta guerra i al final quan les classes populars entren en disputes amb rànquings d'opressions i privilegis, en rànquings d'agressions, violències, qui pateix més, al final el que ens estem fent és distreure'ns d'aquest objectiu comú, no? Que és un sistema explotador multifactorial que ens ataca per totes bandes. Poca cosa més. Bueno, jo com a observatori ja dic, no, nosaltres som un observatori, per tant, com ho veiem? Veiem que, a veure, el problema és els que ens ataquen, o sigui, la pregunta és per què està passant això, per què ho fan, per què, de quina forma, no? I, sobretot, per nosaltres, sí que l'observatori, i l'hem centrat aquest matí, és el tema de l'extrema dreta, no? Jo crec que el tema del feixisme, de la polarització que sempre fa, però també d'altres neofeixismes, no? Com han estat les corrents TERF, no? Que han posat doncs, el tema de les dones trans en un lloc de serpento, no? Crec que hem de saber veure claríssimament, no? En aquest, jo dic ara, a nivell de conjunció del moviment LGTBI a Catalunya en tota la seva diversitat i pluralitat, no? Nosaltres som una eina al servei de tot aquest col·lectiu, no? Per tant, com a eina al servei de tot el col·lectiu, la línia roja que tenim és el tema de fer front a aquesta extrema dreta i, per suposat, hi ha altres formes que això, doncs, si parlés com a FAC, que no és el dia, doncs ho diria. Jo com a oient, doncs, crec que ja no com a president de l'Observatori, doncs que no guanyarem, està clar, a cops de lleis, ni a cops de comunicats, ni a cops d'entrevistes en la televisió. Guanyarem amb una revolució, però bueno, això ja ho dic com a oient i que no vinc avui a parlar com a oient de Rodríguez, sinó vinc a parlar com a observatori, que crec que és el que importa i no el que jo pugui pensar individualment, no? I per tant, com a observatori, doncs, ampliar, no? Si aquesta, doncs, com va passar, l'he explicat a Badalona, no? Poder, doncs, tenim aquesta capacitat d'altaveu, no? Sí que jo crec, doncs, que podem també que ens arribin, no? Doncs, com podem fer que aquests indicadors, doncs, cada vegada puguin ser més precisos, no?
i com amb els recursos que tenim donar el cop per fer que la vida de les persones LGTBI, sobretot de les víctimes, que és el nostre compromís, que darrere d'aquests 284 hi ha persones que tinguin un lloc, un espai amable on poder tindre un acompanyament. Que això l'hauria de fer l'administració? Sí. Ho fa? No. Ho fem nosaltres? Sí. Ho continuarem fent? Doncs sí, perquè creiem que és necessari aquesta complicitat quan t'han rebentat la vida, que n'hi hagi al costat algú o alguna que et pugui donar aquest acompanyament. Nosaltres, aquest granet d'arena és el granet d'arena que no sé. Sí, aquesta pregunta, perquè ens les han passat abans, està tot preparat, això, sí, per si no semblava. Jo no he portat papers. Jo és perquè sembli que m'ho he treballat. No, m'ha agradat aquesta pregunta quan ens la passàveu, perquè a més parlàveu de moviments LGBTI en plural, moviments populars LGBTI. I volia parlar una mica de quins són els moviments LGBTI que tenim i què és allò que es presenta com a moviment LGBTI i no ho és, que això em sembla molt interessant. Primer hi ha uns moviments que us deia abans, aquests que parlen molt de volem restar als marges, parlem per nosaltres mateixes, podem estar més o menys d'acord, però són una part del moviment. Em sap greu perquè no parlen per la majoria i per aquí potser ens costarà sumar. Això em sap greu, però són part del moviment que s'ha de tenir en compte. És allò que també molts historiadors LGBTI han denominat la part camp del moviment LGBTI. Aquests que de vegades estan en una mena de performance de la seva identitat i de la seva sexualitat sense cap objectiu polític més enllà d'això. Sap greu que de vegades no podem treballar més amb aquesta gent, la veritat, i que no facin un discurs per la majoria, però això seria una part. Una altra part seria aquella part del moviment, per dir-ho d'alguna manera, reformista, que fan una feina més assistencial, que novament aquesta feina no ens portarà en aquesta revolució que us deia, no ens portarà a guanyar, però fan una feina molt necessària. És a dir, necessitem aquestes entitats, necessitem aquesta part del moviment i hem d'entendre el que significa també de vegades fer molta feina que es veuen obligats a fer en la precarietat més absoluta perquè l'administració no posa prou recursos o no fa la feina que ha de fer. Després hi ha una tercera part que s'autodenomina moviment, que per nosaltres no ho és en absolut perquè tenim interessos contraposats de classe, que és això que entraria dins de les associacions policials i d'empresaris. Per exemple, la patronal LGBTI catalana, que es deia AFEGAL, ara són la Cambra de Comerç LGTBI, que són les que organitzen el Pride, que és una desfilada comercial, fan els seus esdeveniments pel seu propi benefici econòmic, es posen la bandereta per fer pinkwashing i per poca cosa més, i per rentar la cara a tot un seguit d'empreses, tenen patrocinadors que són Airbnb, que són Vueling, que deporta persones migrants, vull dir que és una mica tot això. Per tant, per molt que es posin la bandereta, evidentment no són moviment LGBTI. La nostra feina és dirigir-nos al conjunt de la societat, no quedar-nos en la marginalitat dient ja ens va bé això que fem i no aspirem a guanyar, sinó dirigir-nos al conjunt de la societat a dir no, nosaltres representem els interessos del col·lectiu LGBTI. I després hi ha una quarta part que no sempre es presenta explícitament com a moviment LGBTI, però que per nosaltres ho és, que són tot un conjunt de moviments socials i populars, que estaven, per exemple, l'altre dia a Alemany, que de fet, abans com us deia les adhesions, sumem una 60ena d'adhesions, hi ha 4 que són de mentida, us deia, alguns partits polítics que ni apareixen ni tan sols a fer-se la foto, que potser els interessaria, però ni tan sols fan això, però hi ha tot un seguit de moviments populars que sí que hi són, que col·laboren amb nosaltres, que ens han ajudat a fer el manifest, que van posar paradeta, que han vingut. Parlo de les Kellys, per nosaltres som moviment LGBTI, quan venen a la capçalera de la manifestació i ens diuen nosaltres volem estar aquí, després de no sé quantes hores corrent a l'hotel, per defensar els vostres drets, que són els drets de totes. Per nosaltres el moviment LGBTI a la PA, que va posar també una paradeta a la manifestació, quan en rep una assemblea seva, dediquen un punt de l'ordre del dia a parlar de drets LGBTI i de com poden col·laborar en la nostra manifestació. Per nosaltres el moviment LGBTI, la Plataforma per la Llengua, que també vam posar una paradeta, quan venen a defensar els nostres drets i el dret a viure la nostra identitat i la nostra sexualitat també en la nostra llengua. Si a nivell de societat ja tenim el català com una llengua minoritzada, doncs imagineu-nos el nostre gueto i la nostra bombolla i els locals de l'ambient o les aplicacions de lligar, que és un absolut drama. Per nosaltres també és moviment LGBTI, doncs totes les entitats antiracistes que van venir i la paradeta que teníem de la ILP Regularización Ya.
perquè a més, justament avui que el Consell de Ministres espanyol aprovava les lleis LGBTI i trans, no? Un dels col·lectius que deixa fora són les persones migrants, no? I això és un greu problema, és a dir, no parlem, es posen la bandereta, diuen drets LGBTI amb aquesta llei. No, és que no tot el col·lectiu LGBTI que vivim aquí tindrà garantits els seus drets amb aquesta llei. Segurament es queda curta per tothom, en general, però específicament per col·lectius concrets. Per tant, per nosaltres no ens serveix això, no? I per tant és moviment LGBTI aquella gent que defensa que tothom hem de tenir els mateixos drets i tothom hem de tenir la mateixa condició de ciutadania, no? Per tant, hem de parlar més d'això, no? I per nosaltres moviment LGBTI, doncs, l'esquerra independentista, què hem de dir? Hem de tocar una miqueta el crostó, de vegades costa, de vegades no es fa tota la feina, però és moviment LGBTI aquella gent que lluita per una societat socialista i feminista, no? Que lluita per uns països catalans independents i lliures de LGBTI-fòbia, perquè una cosa no pot anar sense l'altra, no? I per tant, des d'aquesta idea, des d'aquell lema d'unim els colors de les lluites, per nosaltres el moviment LGBTI, per dir-ho d'alguna manera, va molt més enllà. No tot allò que van a banderetes LGBTI, ni tot allò on no hi ha explícitament de bandereta ens deixa d'interessar. Doncs sí, ara ha aguantat més o menys això. Sí que l'última cosa que ho has comentat tu abans, Eugeni, del que heu estat treballant últimament en una modificació, de si el volíeu fer com algun apunt d'explicar la feina que heu fet, i a partir d'aquí sí que ja tanquem, fem 5 minuts molt ràpid i acabem amb aquesta part de l'acte. La veritat que vull agrair públicament a la Baixa la feina que ha fet perquè es donen aquestes coincidències. Nosaltres, quan comença el curs, fem una roda pels grups parlamentaris i vam anar al grup parlamentari de la CUP, estava a la Baixa, i teníem una proposta i la Baixa tenia la mateixa. O sigui, deixem-nos ja d'aquest reglament que portem anys demanant i anem a modificar la llei. La veritat que són aquestes coincidències brutals. Nosaltres teníem un projecte i ja també els hem unit. Sé que també ha hagut la feina de la Crida, del moviment feminista, de moltíssima gent, i crec que de veritat hem fet un encert polític brutal. Brutal perquè calia en aquests moments posar, harmonitzar, ja que hi ha una eina i un instrument, que aquest instrument, o sigui, el que era increïble és que han fet la llei 19/2020 i s'havien oblidat que si és una llei específica i s'ha d'anar a la llei específica, el règim sancionador sancionava en 300 euros, amb el que el generalista sancionava en 20.000. Independentment del que pensem de les sancions, el que no pot ser és que fos més barat. Això ja d'entrada, que eren deures que no hi han fet. El tema de la interseccionalitat, que t'ho deixo a tu, però sobretot també el tema de les teràpies de reconversió. És increïble que a ningú se l'hagués acudit, fins que no hem fet la modificació, de que a Catalunya, a cap lloc, es pugui, com el festival que es dona per les xarxes socials, no d'oferir-se al tema de les... i al tema també de les banderes, que l'hem vist a Madrid, que no pugui passar a Catalunya. Però sobretot crec que l'important és que ha tingut un impacte important en el sentit també de canviar amb el que deia la Baixa, de veure la LGTBI-fòbia no com una qüestió exclusiva de que et pugui passar una cosa un dia perquè t'ataquen, sinó que ja d'entrada hi ha moltes persones que viuen amb tota una precarietat, amb una vulnerabilitat que necessita de recursos independentment del que li pugui passar, perquè possiblement no podran anar amb aquest itinerari. Jo crec que això ja és més feina de la Baixa. Nosaltres estem molt contents, moltíssim, i creiem, esperem tindre al final un test que sigui com el que hem presentat. No sé com ho veus tu. A veure si no ens el toquen gaire, durant els treballs de la ponència. Bàsicament això que ha comentat l'Eugeni, per complementar una mica, sí que hi ha tota una dimensió de respecte i tracte a les dissidències sexogeneroafectives del sud global, que en el text original estaven concebudes com a demandants d'asil, demandants de refugi, i simplement se'ls considerava en aquesta posició subsidiària. I el que fa aquesta modificació de llei és precisament canviar aquesta mirada, entenent-los com a persones que tenen una posició política molt concreta de resistència en altres territoris i que sí, escullen Catalunya com a territori
d'arribada i que tenen molt més a aportar que a demanar, precisament entenent que aquestes lluites de resistència que han fet que s'hagin d'exiliar i demanar refugi en un altre país, doncs tenen molt més a deixar-nos com a experiència de valor que no com a persones subsidiàries d'un sistema que els ha de protegir, posant aquest valor en aquestes persones. I efectivament, també parlant del règim sancionador, doncs intentant tornar una mica a la lògica no punitivista, a la lògica de reparació, sobretot de cara als menors, perquè si una de les coses que veiem en els casos de LGTBI-fòbia és com aquest augment superbèstia en determinades edats dels perfils agressors i com això fins ara es traduïa en multes econòmiques pels progenitors. Per tant, que no s'han fet mai. No s'han fet mai, però el text el que contemplava era això. I llavors s'estava d'alguna manera entenent que amb una multa tapaboques ja estava tot i no s'estava aprofitant un text legal per fer una transformació social específicament en edats més joves, que són els perfils que desgraciadament veiem que estan més actuant com a agressors. Per tant, dintre d'aquesta mirada de retorn com a eines de reparació i de transformació de cara a un futur, doncs aquesta perspectiva s'ha incorporat al text. I una altra cosa que m'agradaria posar en valor és el fet de reconèixer a les entitats i als col·lectius com a part interessada en els processos de denúncia, perquè si una cosa ens diu l'autoorganització social i el moviment és que quan una persona denuncia no està sola, no pot estar sola. Per tant, la col·lectivitat, l'organització, l'entitat que dona suport a aquesta persona que s'atreveix a denunciar és part interessada del procés i així es reconeix que aquesta persona no ha de posar-se un altre cop al davant d'aquesta violència institucional que sabem també que té un clar component LGTBI-fòbic. Llavors, reconèixer el col·lectiu i l'entitat com a part interessada jo crec que també és un dels elements més xulos d'aquesta modificació. I a veure en què acaba, si no ens la toquen gaire. Sí, per acabar, intentar ser breu. El reconeixement primer de tot per l'Observatori i per la CUP per aquesta proposta de llei i per les propostes de polítiques que s'han fet. Sobre el règim sancionador, que ha sortit aquest tema, abans he parlat dels discursos alarmistes i he parlat de les associacions de policia. Una cosa que no he dit i que és el perill que tenen també aquests discursos alarmistes i de considerar aquestes associacions de policies que lideren una part de l'autodenominat moviment LGTBI, que com us deia per nosaltres no ho és, és com aquests discursos alarmistes deriven en punitivisme. I al final vam tenir a l'estiu una suposada concentració convocada per una associació de policies i per Pride Barcelona, per aquesta patronal que us deia, que en definitiva el que demanaven era més policia i més codi penal. I com això a més, potser no explícitament, però també quan tenim aquest discurs punitivista, com deriva també un discurs molt racista, que es diu, mira, és que això, els agressors són gent de fora que tenen una cultura menys tolerant, aquest discurs que ja sabem, que aprofiten aquestes entitats reaccionàries per difondre, que això de la LGTBI-fòbia no va amb tothom, sinó que només va amb certa gent. Clar, primer hem de treballar amb aquests discursos alarmistes i després treballar sobre aquest punitivisme, que ja sabem què significa més policia i més codi penal, que pringuem els de sempre, la classe treballadora, mariques, bolleres trans, persones racialitzades, migrades, ja sabem el que hi ha en relació amb això i molt d'acord amb el que heu dit en aquest sentit. Un segon element, sense desmereixer la feina sobre aquesta llei, la feina de l'Observatori de la CUP, i sense deixar d'estar d'acord, és a dir, a favor de la llei, molt bé, però després què? I és, no generem falses expectatives. I això és una cosa que aquí no s'ha fet, però que tant el govern espanyol com el govern de la Generalitat i els partits que el componen fan. Hi ha hagut un partidisme bastant desagradable amb les lleis LGBTI trans, i és... Bueno, sort que va cap allà, a veure simpàtic. Això, hi ha hagut un partidisme bastant interessat, i part de la generalització de certs discursos transexcloents també han anat en relació amb això, amb aquest partidisme i aquesta batalla de poder, la qual cosa és una cosa bastant desagradable perquè ja no és ni ideològic, és en el marc d'aquesta batalla,
I per tant vigilem, no? Vull dir, no utilitzem les lleis per generar falses expectatives. De fet, amb la llei trans ha passat una mica això. Ara la Generalitat ha anunciat sí, farem una llei trans catalana perquè el govern espanyol doncs no sé què, i és d'acord, però quina llei catalana faràs perquè encara no ens han ensenyat el contingut i amb quines competències, perquè ja sabem quina és l'actitud del govern de la Generalitat, no? Que no anirà a sobrepassar res que no li permeti a l'estat espanyol. Per tant, vigilem amb les lleis, no? Anem a mobilitzar-nos, anem a pressionar des del carrer, anem a seguir reivindicant aquesta unitat de les lluites, com us deia. Doncs moltes gràcies, ho deixarem aquí aquesta part. I ens seguim trobant no un altre cop el 28 de juny que ve, sinó esperem que tota la resta de l'any. I no marxeu perquè no hem acabat aquí l'acte i ara un monòleg amb l'Anna Polo sí, no es posa a diluviar, si no podem reprendre la idea d'anar-nos a sota el porxo, però més o menys de moment ha anat aguantant i res, continuem.